Els matins Andy, amb Dídac, Raquel, Minerva, Albert. Joan, Sara, Mireia. benvinguts i benvingudes! Bon dia! Avui comença una companya nova que es diu Minerva. Benvinguda! Un aplaudiment. Hola, soy la Minerva y m'agrada fer zumba. Avui és el segon programa de la segona temporada dels matins d'Andy. Tenim com a convidada la Rosa María. ella es una intèrprete de Andy Sabadell, que forma part del projecte de laboral. Bon dia, com estàs? Molt bé, aquí amb vosaltres, genial. Molt bé. Et volem fer unes preguntes. Pues apa, endavant. Sí. En què consisteix el projecte laboral? Doncs el projecte laboral, el projecte Esqueix, s'encarrega de formar els nois i les noies amb discapacitat intel·lectual perquè doncs, es puguin tenir una inserció laboral en l'empresa ordinària. I amb això volem que tant la societat com les mateixes persones amb discapacitat se n'adonin que podeu ser molt útils i molt productius i molt valuosos. D'acord? Bàsicament això. Quines tasques fas, Andy? Quines tasques faig ja? En diu unes quantes, eh? A veure, per exemple... Molt ocupat. Bastant. Em sembla que no, però sí. Per exemple, a les classes, vull dir, a les aules d'Andy faig formació laboral els dijous, que faig 3 assignatures, i els dimarts a primera hora, estimulació cognitiva. Mira. Llavors, fora d'Andy, vosaltres ja sabeu més o menys la tasca que faig. Quina tasca creieu que faig? De les feines. Seguiment laboral. De les feines. Vale, seguiment laboral. Vaig a les vostres empreses, dels nois que jo porto, perquè jo soc a la preparadora laboral de 17 nois. Vale? 17. Jo 17, l'Alba 17 més, i la Vanessa em porta 8, 7-8, entre els de la PFI i algun de laboral, i la Rosa et porta tu. Sí. Veus? Entre totes ens ho repartim. Llavors, doncs, això, la tasca fora d'Andy és fer seguiment laboral, a veure com esteu treballant, veure si l'empresa estan contents amb vosaltres, si hi ha alguna cosa, i si vosaltres també esteu bé a l'empresa. D'acord. Vale? Bàsicament això. I llavors m'he deixat una altra tasca, que aquesta no és gaire visible, però porta molta feina, que és a les oficines d'Andy a dalt. Allà haig de preparar les classes, haig de programar les classes, haig de fer els itineraris, us recordeu els itineraris dels nois que porto, porto la part d'un programa de la Generalitat que es diu CIOAS, la part de preparadora, faig paperassa, bueno, molta cosa de papers. Allà no és visible, però hi ha molta feina. Molta feina, aquesta no es veu. Sí. I de tele has fet una vegada? No, oi? De tele... Bueno, sí, no vam fer una entrevista també. També això sí. Quants alumnes d'Andy participen a inserció laboral? Actualment, al voltant d'uns 47. 47 persones. D'aquestes 47, 39 esteu a dintre del programa Esqueix i 8 estan a Xics per Xics, que ara ja sabeu que estan en un local separat. Però ells també són de laboral. Però tots junts, entre els 39 d'Esqueix i els 8, fem 47 persones a la inserció laboral. Déu-n'hi-do, no? Sí, jo veig, sí. Com fas el seguiment dels alumnes que estan dins el programa? Vale, doncs, quan un noi comença a fer pràctiques en una empresa, tot li és nou. No coneix l'empresa, no coneix ni com s'arriba allà, ni els horaris li costen. I llavors el que fa la preparadora, o la tècnica, en aquest cas jo, doncs primer els acompanyo de manera molt seguida. Si cada dia, durant una setmana,
dues el que faci falta fins que la persona se sent segura i autònoma. M'ho ha de dir ella, però jo també ho haig de veure, vale? Llavors, quan ella em diu que jo ja em sento segura per anar sola i fer-ho sola, i jo veig que també pot anar sol sense cap problema, i sap les tasques, ja els companys la coneixen, l'encarregat i tot, llavors la preparadora es va allunyant i cada vegada hi va menys i la persona cada vegada més sola. Però que sapigueu que el seguiment no desapareixerà mai, aquest suport és per tota la vida. Sí que cada vegada es fa més espaiat, cada vegada més espaiat, però no es perd. A part, també fem les tutories aquí. Llavors l'agafem de tant en tant i us preguntem com va, si hi ha una incidència, com esteu. Tot això és per saber com funciona, com va tot. Quan hi ha un problema, com ho feu? Vale, per exemple, intentem adelantar-nos al problema, no que ens vingui el problema de cop, perquè si no a vegades costa d'arreglar. I per adelantar-nos al problema el que fem és, com que fem els seguiments bastant seguits, un cop al mes o alguna així, i fem les tutories amb vosaltres, nosaltres ja podem anar veient si pot haver-hi un problema o no. De totes maneres, si no el detectem el problema, sou o vosaltres mateixos, que les tutories ja us queixeu i dieu mira, ens passa això i allò, o quan anem a fer els seguiments, les empreses, o ens truquen elles, ens truquen i ens diuen doncs mira, està passant una cosa amb tal persona. I nosaltres llavors ens reunim, tot l'equip de laboral, que sabeu qui som, no? I tant que sí. La Rosa Maria, tu i la Vanessa i la Vanessa i l'Alba. I la Laura una mica perquè també porta xics per xics. I la Rosa Solà, I la Rosa Solà. que no sé quan vindrà. Ja està aquí. Ja està aquí, sí. Està aquí ja. Vale, doncs ens reunim tot l'equip i llavors, amb la incidència, amb el problema que hi ha hagut, valorem quina és la millor actuació, què és el que hem de fer per intentar solucionar-ho. Una reunió d'equip. Exacte, una reunió d'equip i llavors intentem entre totes donar idees i la que creiem que és millor, doncs aquella fem. Normalment no són problemes greus, són problemes d'algun noi que ha baixat el rendiment o no té ganes de treballar, perquè tots tenim èpoques, no? Tots tenim més ganes de treballar a vegades i a vegades menys. Doncs nois que tenen menys motivació, i llavors intentem arreglar-ho. Bàsicament és això. Però, i si li falta respecte al jefe parlant malament, i que insulta i que tot allò... Jo crec que és un problema més greu, aquest. És un problema més greu. És un problema més greu i... Però no ens passa gaire, però sí que passa problemes d'actitud d'algun noi, de contestar malament, els companys i això, i llavors el que intentem, ja dic, ho reunim tot l'equip i mirem quina és la millor manera de fer-ho. Sí, ja vaig tenir amb la feina antiga, el Raquel. Però ara no. Ara no. I llavors doncs, sí que normalment parlem amb el noi perquè, clar, problemes d'actitud no ens hi ha d'haver-hi a la feina. Llavors no, però... Ni nosaltres ni ningú a la feina. Això s'ha d'arreglar parlant, les coses s'arreglen parlant, no? Sí. Però... Sí o no? Sí. Amb tot que fem nosaltres... Quants anys porteu fent el projecte de laboral? Doncs mira, el projecte de laboral abans no existia Andy, perquè Andy fa 25 anys, no? Sí, aquest és de celebració. Exacte, sí, 25 anys. Doncs fa 10 anys que va començar el projecte de laboral. El que passa que al principi va començar amb molt poca gent, molt poques persones que treballàveu, alguns que fèieu pràctiques, però no poquets. I cada vegada ha anat augmentant fins a... Ara som una pila, Sí, una pila, sí. 10 anys, fa 10 anys. 10 anys. I l'Andy com fa? 25. Jo fa 3 anys que estic a Andy només. Oh, I Andy 25. 25 anys. Igual que jo també, 25 anys. Mira, la mateixa edat que tu, Ah, sí, mira. Vale. Doncs com escolliu la empresa on aniran a fer les pràctiques o treballar? Vale. Com? Treballar? Els joves. Vale. Doncs, bàsicament, dintre de l'equip de laboral hi ha una persona que se li diu prospectora laboral, que és la Rosa Solà, i la Rosa Solà és la que fa contactes i busca empreses, el que es diu amb responsabilitat social, vol dir empreses que volen
que hi hagi inclusió social, que s'incloguin totes les persones a l'hora de treballar i que no es faci diferències. Val? Llavors, una vegada han detectat aquestes empreses que volen col·laborar i volen incorporar persones amb discapacitat intel·lectual, llavors els hi preguntem quin lloc de feina volen ocupar i les tasques que ha de fer aquesta persona. Un cop tenim aquesta informació, ens tornem a reunir, perquè ens reunim ens tornem a reunir l'equip de laboral i repassem tots els nois a veure quin encaixa amb el que ens demana l'empresa. Si l'empresa ens demana una persona, per exemple, que hagi d'aixecar molts pesos o que hagi d'estar moltes hores de peu, doncs nosaltres anem buscant quines persones són les més adequades i les triem entre nosaltres. Llavors, una vegada aquest pas, busquem a la persona, ens reunim amb ella i els li diem, doncs mira, ens ha vingut una oferta de tal empresa, seria treballar aquests dies i fent aquestes tasques. T'interessa o no t'interessa? Llavors la persona moltes vegades s'ho pensa, altres no, altres ho tenen claríssimament i diuen sí, ja, sí. I en principi mai es comença treballant. Sempre fem un període de pràctiques perquè tant el noi vegi si li agrada l'empresa i treballar en aquesta empresa, com a l'empresa conegui el noi a veure si realment li agrada també. I bàsicament, quan fem l'encaix i li diem amb el noi, doncs el noi ens contesta de seguida o al cap d'un temps, perquè a vegades ho consulten amb la família, i ja està, i comencen les pràctiques, és així. I quants joves estan actualment treballant? Vale. Doncs a tots els que esteu a laboral, que hem dit que eren 49 nois i noies, 24 estan en contracte laboral. O sigui, 24 treballant. I la majoria indefinits. És molt, Sí, molt. Però és molt perquè per la bona feina que fem nosaltres o per la bona feina i el bé que us incorporeu i us adapteu amb el lloc de treball. Sí, per nosaltres. Sobretot vosaltres sou, perquè nosaltres ja podem fer bona feina, però si vosaltres arribeu al lloc de pràctiques després de treball i no feu les sense ganes, arribant tard, amb mala actitud, i no feu les tasques, no us farien contracte indefinit. I fer les tasques sí que contracte indefinit. Exacte. Llavors el mèrit principal és el vostre, perquè feu molt bé la vostra feina, per això us han fet contracte. Nosaltres us acompanyem, us donem suport, però el mèrit és vostre totalment. Perquè jo, des del Pere Ferrés, que és el sigut el meu profe, he anat al consum. Vale. Perquè he estat 2 anys de pràctiques allà al consum i després ja m'han contractat, però tenia que passar 6 mesos i després ja m'han contractat infinit. 6 mesos a prova, és que tens que fer les coses bé. Bueno, i vosaltres, ja que estic aquí, us va bé que hi hagi una persona que us faci de preparador i us doni suport a la feina? Sí. Ara em diuen que no i no ho vegis. No, perquè jo així que et faré 3 anys. Ja faràs 3 anys. Bueno, aquí de contractes, tots teniu contractes. Sí. Sí o no? Tu fa poquet, ets l'última incorporació, Jo faré d'aquests 3 anys el 7 de gener. I tu em portes més de 3 anys. No, 3, 3. al 9 de... al 9 de febrer. Ara 4 anys. 4 anys, veus? Jo- Està aquí No, mateix. m'empanya a mi! M'empanya a mi! El tenis del 4 de gener farà 3 anys. 3 anys. I tu, Joan, quan fa més o Jo menys? 3 anys. 3 Un anys. de pràctiques, un de treballar i Jo treballar. he treballat 3 anys i en pràctica vaig estar 8 mesos. Exacte. I tu, Gerard? Jo, ara ja, sembla que ja porto molts mesos també. Molts mesos, sí. La més nova és la Minerva, la que s'ha estrenat. A mi em guanya pa un, però bueno. És igual. Jo crec que he estat 3 anys a l'empresa, perquè 2 anys de pràctiques i crec que 2 treballant, 2 anys treballant, 4 anys. Ah, wow. Mare meva.
Em Maravillosa. sembla, I us agrada treballar? Sí. Sí. Hombre, Per què? també. Per què? jo sí, també. Per què us agrada treballar? Doncs mira, Perquè... perquè... Bueno, Gerard, tu primer, que Ai, parlem ai, alhora. Doncs mira, doncs jo que, bueno, jo de moment ara estic molt content i feliç perquè tinc el treball, tinc els companys, tinc el meu jefe, que és el Jesús, Jesús. i tot. És, Molt bé, molt bé. Hi ha alguna altra cosa per la que us Sí. agradi treballar? A mi m'agrada treballar perquè hi ha àvies que venen a comprar i sempre m'estan dient hola, què tal? El consum i tot. L'atenció al client, m'agrada molt, no? L'atenció al client. Tu també. I els meus jefes són supermacos i els meus companys també Bueno, supermacos. teniu sort de tenir uns jefes molt macos. Sí, Jo també. ahir vaig estar amb el Joan fent un curs Ah, sí? i té un jefe... Ah, Sap Creu, molt, eh? sap molt. el César. Bueno. Però tots, tots. sí. Teniu sort. Sí. Sí. El millor és el Fesa, jo no. No, tu també. Va dir primer jo, després tu. Primer i després jo. Una coseta, jo us he preguntat si us agradava treballar. Però vosaltres no m'heu preguntat. Sí, jo sí. A mi sí. Per guanyar diners. Per guanyar Per guanyar diners. diners, Per vale. guanyar Si diners. m'agrada treballar, de el que estic treballant aquí, m'encanta. Sí? M'encanta. Molt bé. És que només ajudar-vos a que vosaltres podeu aconseguir treballar i sentir-vos bé i el que faig cada dia, m'encanta. Doncs... La millor feina que he tingut, la Doncs veritat. Jo cada dia em llevo i em dic, avui vaig a treballar, que bé. Molt bé, quina sort. Hi ha gent que no ho fa això, però bueno. Ho dic. Tu també ho penses? Sí. I també. Que bé. I jo també. Tu també? Això és molt important, eh? Tinc ganes de Tu també et treballar. venen Jo ganes de també treballar? treballar, avui treballo i a tope. Sabeu la gent que s'aixeca o sona el despertador i diu uf, ara haig d'anar a treballar, uf, quin rotllo. Sabeu la sort que teniu? Jo sempre arribo al tècnic, Sí. mitja hora abans, així prenc un cafè i així m'agrada estar gravant per assentar-me, prenc un cafè, arribar abans, m'agrada Us ho arribar. passeu bé treballant. Sí, Com jo també. Sí, m'agrada arribar abans, sempre, m'agrada arribar abans I estar una estoneta amb els companys. Sí, prenc un cafè Doncs abans. és una sort, això. Primer Bueno. tenir feina. És molta Sí. sort tenir feina. I després passar-s'ho bé i estar bé a la feina. Sí. Això ja és Però un sí, 10. perquè jo he estat al Decathlon i jo vaig estar treballant moltíssim allà, perquè vaig tindre molts clients i tot, també. Sí, això. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Nosaltres tornem el pròxim programa. Vosaltres, gràcies Rosa Maria per venir. Per venir. Per venir. Gràcies a De la res, Maria. jo m'he passat genial, m'ha agradat molt. Sí. Fins aviat!